Hallo, avui us porto 3 verbs diferents. Sich kümmern, füttern und fressen. Comencem per l'explicació de sich kümmern. Sich kümmern és reflexiu, ja veieu que porta aquest sich, i porta la preposició més acusatiu al darrere. El verb significa tenir cura de, preocupar-se de, cuidar-se de, ser responsable, o sigui, responsabilitzar-se d'alguna cosa. Aquest verb, si el conjuguem, si el fem en una frase, seria, per exemple, ich kümmere mich den Garten. Em cuido, tinc cura del jardí. O wer kümmert sich die Katze? Qui es cuida del gat o de la gata? Per tant, aquest cuidar-se, preocupar-se, fer-se càrrec d'algú o d'alguna cosa és sempre reflexiu amb la preposició sigui un objecte, una persona o un animal. Alerta no confondre aquest verb, sich kümmern, amb un Nomenverbverbindungen, que ens encanten els Nomenverbverbindungen, que és sich Sorgen machen, que és preocupar-se en el sentit de ich bin besorgt. Si tu vols dir que estàs preocupat, llavors hauràs de fer servir aquest sich Sorgen machen i aquest sich, alerta, serà en datiu. Per tant, ich mache mir Sorgen, no? Em preocupo. Sich Sorgen machen va amb dues preposicions. Über, més acusatiu, quan volem dir una cosa, also über etwas, em preocupo d'alguna cosa, i més acusatiu, jemanden, si volem dir una persona. Per tant, ich mache mir Sorgen über meine Zukunft, em preocupo pel meu futur, oder ich mache mir Sorgen meine Eltern, em preocupo pels meus pares. El verb kümmern és regular, per tant, en passat és kümmerte sich o hat sich gekümmert, i el mateix passa amb el següent verb, el verb füttern, que també és regular, és fütterte und hat gefüttert, i el verb füttern significa donar menjar, peixar, però sempre en un context d'animals, perquè Futter geben és donar menjar, però donar pinso, o sigui, donar menjar a un animal. Si volem dir donar menjar peixa a una persona, no farem servir el verb füttern, seria una mica despectiu, sinó que podem fer servir expressions com, per exemple, essen reichen oder beim Essen unterstützen. Un altre significat del verb füttern és quan amb la umgangssprachlich, o sigui, en un context informal, ens referim a diners i volem dir que hem tirat els diners a una màquina automàtica o simplement a una màquina. Llavors podem dir que el verb füttern en aquest context és un sinònim de hineinwerfen oder hineingeben, no? Ich habe einen Automaten mit Münzen gefüttert. I l'últim verb d'avui és el verb fressen, que si us hi fixeu és el verb essen amb les lletres FR al davant. Per tant, es conjugarà de la mateixa manera que el verb essen. Serà fressen, fraß und hat gefressen. El verb fressen significa menjar, però només per animals. Podem dir, per exemple, die Ente fraß mir aus der Hand. No? L'ànec menjava de la meva mà. Jo li vaig donar menjar amb la meva mà i s'ho va menjar. Per tant, ens referim directament a un animal quan menjava. Si volem expressar aquest verb amb una persona, o sigui, frisst für 3, per exemple, ell menja per 3, aquest verb ja és una mica més que menjar. És com devorar, menjar moltíssim, menjar com animals, no? O sigui, ja estàs dient un aspecte molt despectiu d'aquella persona. I per últim, trobem el verb fressen en un context més informal, o sigui, umgangssprachlich, en què ens referim a que es menja molts diners. Per exemple, dieser Motor frisst viel Benzin. No? El motor es menja molta benzina. O der Urlaub hat ein großes Loch in die Kasse gefressen. Per tant, les vacances han fet que aparegui un forat molt gran al compte, no? En el sentit aquest, de que se't menja els diners, que se't menja, per tant, consumeix molt. I fins aquí el vídeo d'avui, que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!